i avui torna a agafar a les 7:50 per arribar a la 1 a fer la classe, a la 1, perquè el de les 10 ja no me'n puc renfiar, perquè arribes en 3 hores, 3 hores i mitja, i ja no arribes. Sí, clar, diguéssim que si tot segueix igual, estaré fent unes 6-7 hores dins de Renfe quan vaig a treballar. Menys mal que ja teletreball i a casa recupero molt aquestes hores, no? Estem aturats i ara, en teoria, el tren, doncs... o sigui, acaba d'arribar a la riba de Picamoixons i tira cap a... O sigui, s'esvia, canvia de via. I va direcció a Barcelona. Llavors salta tot el recorregut de Tarragona fins a... O sigui, a Torredembarra i fins a Sant Vicenç de Calders. En principi no. Representa canvi d'horaris, o sigui, al fer menys parades, el recorregut dura similar. El cas és que ens origina més incertesa, perquè, o sigui, a vegades va, a vegades no va, a vegades es queda parat aquí esperant altres trens, perquè, o sigui, el canvi de via és una sola via. I hi ha trens que venen de Barcelona i n'hi ha que venen de Reus o de Lleida o d'on sigui. I tots passen per aquí. O sigui, actualment estic fent una feina de mitja jornada a Tarragona, ai, a Barcelona, i estic més temps al tren que a la feina. Doncs compte que n'hauria de gastar menys de 4 i en gasto inclús 5 o alguna vegada n'he gastat 6. Vaig de les Borges fins a Vilanova i la Geltrú i cada dia l'agafo, el tren. I ara, quan han canviat això per els horaris perquè han hagut l'incidència aquesta de Torredembarra i tal, doncs, en comptes d'avançar-lo, tenint en compte tot que hem de fer la volta per Picamoixons i tot, pues l'han retrocedit 20 minuts i això fa que jo arribi una hora tard. Sembla una tonteria, però entre que tarda més tal i arriba una hora tard, és que no puc fer altra cosa ara per assistir a primera hora de classe. O sigui, jo ara l'estic ficant el turbo amb el carnet perquè si ha d'estar així 5 mesos, tinc per temps. Estic fent un doble. Bueno, retards habituals de Renfe, diria, però bueno, l'invent, el dispositiu, com es digui, crec que està ben trobat, la informació està bé, vull dir que s'entén bastant quines opcions tens, però bueno, normalment ja el tren va tard, i doncs ara més. Perquè en principi hauria d'arribar a les 8, però la primera hora me la salto per no, perquè si no era d'agafar el de les 6 i el de les 6 va encara pitjor. Llavors fa el de les 8 i hauria d'arribar a les 10, però avui crec que arribaré més tard. Sí, m'he plantejat anar en cotxe perquè al final és més ràpid, però m'agradaria poder arribar en tren perquè és, no sé, és més barat i hauria de ser més ràpid, també. Et puc dir que en aquests anys, quasi que tinc la impressió, i mira que n'han passat potser més de 50, que no hem anat gens a millor, sinó al contrari, que el servei cada vegada ha estat pitjor. Aquest pla, evidentment, ens acaba d'aixafar la guitarra totalment, perquè jo fins l'any passat anava pràcticament una vegada a la setmana a Barcelona, perquè doncs, continuava fent
algun estudi o feia de professor en algun lloc, clar, això t'implica que mai pots estar segur arribaràs a una hora prudencial per poder fer. Has de marxar sempre amb molt de temps, el qual t'implica una pèrdua de temps molt gran, diguem-ne.